Aparells de mesura del temps atmosfèric. El psicròmetre de camp. Per mesurar la humitat relativa de l'aire tenim el psicròmetre. Aquest se li diu psicròmetre de camp, perquè el portarem al camp. Mireu, està format per dos termòmetres. Un termòmetre sec, el que no té veta, i un termòmetre humit, que és el que té veta. Per què es diu humit? Perquè el mullarem amb aquesta ampolleta d'aigua. Farem aigua i el mullarem. I què hem d'aconseguir? Hem d'aconseguir secar aquesta aigua i que li tregui temperatura al termòmetre humit. Com ho farem? Convertirem aquest aparell en una carraca. Mireu, amb aquesta molla. Un cop així, cada component de l'equip el mourà durant 15 segons. 1, 2, 3, 4, 5, així fins a 15 segons. I ho farà cada component de l'equip. Molt important separar-ho del cap i del cap dels companys. Un cop hagin passat tots els companys, el que farem és mirar en seguida què ens marca el termòmetre humit. Molt important, abans que ens agafi la temperatura ambient. Anem a suposar que ens marca 15 graus centígrads i el termòmetre sec 20. Doncs ho apuntarem. On us posa T punt sec, posareu 20 graus centígrads. On us posa T hum, que vol dir temperatura de l'humit, 15 graus centígrads. I on posa DIF, vol dir diferència. Exacte. Seran 5 graus centígrads. I ara utilitzarem la taula psicromètrica. Aquesta taula psicromètrica funciona com enfonsar el vaixell. És una taula de doble entrada. Però compte, aquí hem de buscar la temperatura del termòmetre sec. Era 20. I el tenim. I aquí hem de buscar la diferència, no el termòmetre humit, que era 5 la diferència. 5, i fem com enfonsar el vaixell. On? Termòmetre 20, baixem fins al la diferència i són 56% de humitat relativa de l'aire.